En Màgic i jo anem a fer un vol pel poble, d'acord? D'acord. Senyor Orphan! Bon dia. Ha dormit bé aquesta nit? Sí, gràcies. És que estic tan emocionat. No hagués dit mai que arribaria a conèixer un altre bruixot. Aquell home que em vas dir ahir, en Childman, dius que va estar extraordinari, oi? Sí, fabulós. Val a dir que jo només tenia 8 anys i la memòria d'una criatura no és com la d'una persona gran. Tot i així, d'aquell moment me'n recordo molt bé. És molt especial. Perquè el meu pare hi era. Va ser un dels que van quedar atrapats a la mina fa 10 anys. Quan vaig saber que el meu pare havia quedat tancat allà dintre, jo mateix li vaig anar a demanar a aquell bruixot que l'ajudés. Vostè pot salvar el meu pare, n'estic segur. I vaig confiar del tot. Però, senyor Orphan... Aquesta font està dedicada al miracle que va fer el bruixot sense nom. Sense preocupar-se per la seva seguretat, va salvar la vida de moltes persones i el futur de Sand Lake. Va salvar el futur d'aquest poble? És increïble. I després se'n va anar misteriosament sense revelar ni tan sols com es deia. Quina persona més fascinant, aquest Childman. Deu ser un bruixot dels que no en corren. És normal. Al capdavall va ser el mestre del mestre. Un miracle? O potser només una casualitat? Childman. Escolti'm, senyor, vostè és un bruixot, oi? Ja ho sabia. Sap què m'ha explicat a mi la mare? Que ara al poble hi tenim electricitat i aigua gràcies a un bruixot que va trobar on era el carbó amb un encanteri. Senyor bruixot, per què no ens ensenya un encanteri d'aquests que sap fer? Sí, això! Un encanteri! Veure un encanteri! Escolteu, deixeu-lo estar. Si en teniu ganes, jo us en puc fer un d'encanteri. Sí, de debò? O sigui que tu també ets un bruixot. Sí, just. Fantàstic! Volem veure... A veure, atenció. Alça't, torre del sol. Resigna't, Imagi. Els nens sempre diuen la veritat. D'això... La imatge que tenia dels bruixots ha canviat molt. Sí, és veritat. Jo només sóc aprenent encara, però... No volia dir això. És que he trobat que s'hi assemblava. Que s'hi assemblava? Què hi dieu? Anem a dinar? I tant! Vinga, som-hi! Així, al final em podré fumar un cigarret. Ja no te'n recordes del que t'ha demanat la teva dona aquest matí? Ei, noi, però per qui em prens? Et penses que no ho sé, que aquí dintre tot és inflamable? O sigui que ho saps. Ja era hora. Per fi han desaparegut tots aquells pesats. Però, Volcan, escolta'm, de debò et sembla que això que has pensat és bona idea? Que no confies en la meva intuïció? Si aquí hi ha pedres que cremen, també hi deu haver pedres que es mengen. No t'estranyi pas. Doncs sí, ho trobaria molt estrany. Vinga, començarem a picar aquí. Ostres, que fosc. Dartin, acosta el llum cap aquí. Però, Volcan, no has sentit que deien que aquí dintre tot és inflamable? Podria ser perillós, no l'hauríem d'apagar? Tanca la boca i treballa. Si no t'afanyes, et mataré d'emoció fent-te mirar la resplendor de les cuques de llum. Ai! Ai, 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 ai. Ai! Ai, quin mal.
Quant de temps, Kirin-Shelo? Esteu decidits a matar l'Azalea, oi que sí? Són ordres de la Torre de l'Ullal. Com? Ordres? Només ho feu per defensar el vostre honor, oi? Exactament. Childman. Quin és el teu veritable rostre? Què passa? Un terratrèmol? Mireu allà. I és que ha tingut la temptació de socarrar en Vulcan, l'excels mastí de la magmatúria! Però què t'empatolles, Dortin, si l'has fet caure tu! De pressa, va! Allunyeu-vos d'aquí! Espera, no hi ha quedat ningú a dins? Una mica abans de l'explosió m'ha semblat que sentia veus al fons de la galeria, però no sé res més. Hi ha quedat gent. Ho pego! Senyor bruixot de la llegenda, escolta les nostres oracions, ajuda els nostres pares. En Childman. Et travesso, porta dels cels! Les flames són massa altes, és impossible apagar-les. Maleït sia! Oh, però tu ets aquell... Ara em correspon a mi intentar-ho. Això és el destí, per força. Prou. No em faràs ombra mai més. Aquest cop et superaré, Childman. T'allibero, alè de l'extinció! Ja m'ho pensava. Així no la pagaré pas. Et destrueixo, mur